Ei, què tal, semifusos, com esteu? Benvinguts al nou contingut de Semifusa TV. Avui l'entrevista entrevistarem a la de Sant Esteve Sesrovires, de Grapa Apples, que ens presenten el darrer disc, El Volantazo, i després a la secció Recomana tindrem el David Casaponsa, que us sonarà perquè està sortint el capítol del tros de TV3, i ell és pastor i sabater, i ens recomanarà la música que més li agrada. I a la secció Recorda, amb DJ Pipo, recordarem a un grup maresmenc, el Salzburg. Esteu preparats? Comencem en 3, 2, 1. Dintre vídeo! Doncs benvinguts a Semifusa TV. Avui la entrevista tenim The Crab Apples, que ens acaben de presentar el seu darrer EP, Un Volantazo. Una crítica mal encaixada sempre pot fer que encengui l'espurna i que et doni una empenta per creure en tu mateixa. I és una mica el que resumeix aquest disc. Neix una mica del moment de vulnerabilitat i dubtes, després de rebre un comentari desafortunat, però d'una persona admirada. The Crab Apples s'han empoderat i estan molt orgulloses d'aquest disc i dels 10 anys, de més de 10 anys de carrera que tenen. I a l'altra banda tenim la Laia Martí, benvinguda. Hola, bona tarda. Bona tarda. La primera pregunta és una mica com valores l'evolució de The Crab Apples des que vau conèixer. Nosaltres al blog vam tenir la sort que us vam conèixer des de fa més de 10 anys, no? I ara han passat més de 10 anys. Sí, com sí. Aquest camí de Crab Apples? Pues ha estat un camí que és la nostra vida i el nostre creixement personal, perquè portem tocant juntes des que érem adolescents i ara ja no ho som, desgraciadament. I és com molt guai, no?, que després de tot aquest temps seguim les tres juntes encara amb el projecte i que no haguem tingut com cap moment de voler-ho deixar, seguim amb ganes. És com molt bonic, perquè no li passa a molta gent, perquè no és fàcil, tampoc, fer tot aquest camí i estar sempre a tope les tres i posar-nos d'acord. Així que molt orgulloses, la veritat. Molt bé. I a més, amb una perseverança, no?, i una constància que és la que s'ha de tindre en el món de la música, no?, que a vegades sempre sí. Tu pensa que els projectes, mira, exploten, no?, i tot endavant. Doncs no, la vida és com la vida, a mi mateixa, treballar i picar pedra, no? Sí, hi ha gent que sí que li passa això, que d'un dia per l'altre fa un boom, però no és el nostre cas. Nosaltres anem fent un caminet a poc a poc i fermes i això, amb perseverància i contentes de poder seguir-lo fent. Molt bé. I ara una pregunta una mica del nom. Pots recordar el moment que vau ficar el nom del grup, per què ho vau ficar, una mica com va sorgir la idea? Vam començar com un combo a l'Escola de Música de Santa Eulàlia de Ronçana, al nostre poble, de Capo, es deia l'Escola de Música, i van començar a sortir concerts i el combo aquest no tenia un nom, no? I havien de fer els cartells per anunciar els bolos i no hi havia manera de com diem això, no? Com ens diem. I en el glossari del llibre d'anglès de l'ESO, no sé quin curs, la Carla i la Laia van trobar Crab Apples i els hi va fer gràcia perquè sonava com The Cranberries. I així va anar, com una cosa molt adolescent, molt tonta. En cap moment, en el moment en què vam posar el nom al grup, no sabíem que estaríem encara tocant i que faríem cançons pròpies, ni res de res. Molt bé. I una mica el que deia, nosaltres des del blog coneixem la vostra música de fa molt de temps i aquest disc que ens agrada molt perquè en l'època que estem, no?, de negativitat, de tot són males notícies, no?, ho he intentat això, no?, demostrar a la gent que tot i la negativitat pots fer un gir de volant, no?, i canviar i empoderar-te, no?, i dir jo sí que total. Puc, no? Una mica això. Total. Com definiries aquest disc i per què vau triar una mica aquest tema? Ho dic mig en broma, però també una mica seriosament. Jo últimament estic dient que és una mica un disc d'autoajuda, perquè
perquè és això, no? Arrel de coses una mica xungues o que et fan baixar la moral, doncs hem intentat com donar-li la volta i empoderar-nos i sentir-nos unes jefes, no? I mola com que són cançons com que a nosaltres ens fan sentir això i creiem que tothom que ho escolti també els pot fer sentir-se poderós. Molt bé, perfecte. I una mica de positivitat abat en aquest món també està bé, no? Ser una mica positius. Home, sí. Sí, perquè està la cosa realment xunga. De fet, la primera cançó de l'EP, que es diu Lo que somos, tracta sobre... Bueno, tracta. Va néixer una mica arrel de quan va esclatar la guerra d'Ucraïna i tot això. I era com un moment que vam viure com... Uau, no? Quina cosa més bèstia que està passant. Però bueno, ara també hi ha el tema de Palestina. És una cosa que, per desgràcia, no... Bueno, sempre està com latent i constant, no? Les nostres vides, les guerres i així. I bueno, volíem donar com aquest punt de dir, jolín, som això la humanitat? Espero que no. No? Una mica com repensar-nos i reflexionar què estem fent. Molt bé. I ara una altra pregunta. Bueno, ja saps que diem entrevista perquè em serveix una mica per conèixer-vos més i ara anem entrant una mica en detall. Si tu a la teva vida poguessis fer un volantazo a algú, què t'agradaria fer un volantazo? No m'ho havia plantejat, eh? Jo crec que ara mateix estic en aquell punt de voler deixar de viure a Barcelona. O sigui que donaria un volantazo per tornar a viure en un poble. Molt bé, perfecte. I després, ara, si et sembla, faré un joc una mica que fem habitualment aquí. Avui t'ha tocat sola davant del perill, però bueno. Ai, ai. És definir les teves companyes de banda amb un adjectiu allò que les defineixi, que amb una paraula sapiguem una mica com són, i al final de tot... Molt bé. Carta a tu mateix un adjectiu. Sí, potser a la Laia la definiria com una persona creativa, però com supercreativa, no? Com una cosa que va com més enllà. És que ella, a més de ser la guitarrista i també compositora, també és la dissenyadora i una mica l'alma creativa a nivell visual del grup. Llavors, jo crec que li escau. Però és que la Carla, òbviament, també és molt creativa, perquè també escriu les lletres, no? La creativa ho som totes, al fin i al cabo. Però, bueno, la Laia sí que diria això. I la Carla... Ostres, és que costa, eh? Sí, sí. Jo diria que és una persona sensible i empàtica, com que aconsegueix captar molt bé les emocions, no? I transmetre-les a través de les seves lletres. I no només com les emocions, sinó com les realitats socials. Per això també diria que és empàtica. Ella va estudiar periodisme, o sigui que algú d'aquí té, jo crec. I definir-me a mi amb una sola paraula... Jo diria que sóc una mica intensa, en el bon i en el mal sentit. Sempre estic com molt a tope quan porten cançons noves, per exemple, sempre estic com, sí, sí, m'encanta, tal. O sigui, sóc com la primera en motivar-me moltíssim, però després quan alguna cosa no va com esperàvem, també sóc una mica de posar-me en lo negatiu de seguida. Molt bé, perfecte. I ara volia parlar una mica d'una cosa que és el món de les el món de la música i les dones, no? Vosaltres sou una banda femenina, que normalment no se'n veuen masses, però vosaltres ja porteu un llarg reconegut. Una mica com veus el món de la música i els projectes femenins? Jo crec que per sort ha canviat molt des de que vam començar, que... Vam començar que no érem ni conscients de que no hi havia grups de dones. Era algo amb el que ens trobàvem, però no érem gens conscients, perquè simplement ens vam ajuntar perquè érem amigues i vam començar a fer cançons.
però sí que arrel d'anar a tocar pobles i festivals i tal, sí que era com, hòstia, perquè no hi ha més com nosaltres, no? Però no va ser com un acte de, com de reivindicació ni res, però el grup va sortir com una cosa natural. I per sort ara, com deia, està molt més normalitzat i hi ha moltes més dones fent música. No només cantants, que cantants potser sí que n'hi ha hagut sempre i a les divas tothom les té molt presents, però falta tenir més presents a les dones que són instrumentistes, que no només canten i que per sort n'hi ha moltes, però sí que és veritat que encara falta molt per fer, sobretot en les programacions, perquè, bueno, també, bueno, costa, no?, com a productor, com a promotor, arriscar i anar a lo segur, que són les bandes majoritàriament formades per homes que estan ocupant els mitjans i que, pues, tenen més seguidors i més públic, doncs és més fàcil, però estaria guai. Més risc i els festivals que ho fan els hi van bé i tenen programacions molt xules, així que m'agradaria que tots ho fessin. I a més també felicitar a molts festivals, no?, que també intenten que bandes femenines i masculines en aquest sentit estiguin equiparades i a vegades també com un mig exigeixen, no? Que també estaria bé que un petit canvi com aquest es fes, si es fes en tots els festivals, doncs ja seria totalment diferent, no? Sí, sí, sí. De fet, seria increïble que hi hagués 50-50, però em sembla, ara ho dic de memòria, però em sembla que per considerar paritària una programació, em sembla que n'hi ha prou amb un 40-60 o alguna cosa així. Déu-n'hi-do. I ara, si et sembla, anem acabant i ho fem amb la pregunta heredada. Cada grup que passa per aquí deixeu una pregunta a l'aire i no sabeu quin és el següent grup que vindrà. I vam estar, estar entrevistant el Cheik, un grup d'ska que ja porta 15 anys als escenaris i que justament ara fa la gira comiat i plega. I ells ens van estaven molt preocupats perquè cada cop a les escenaris hi ha menys músic. No sé si us ho trobo, però cada cop als escenaris hi ha menys músics. I la seva pregunta va una mica per aquí, que si creus que algun dia tornarem a aquesta època de que en un escenari hi ha tots els músics, ells que eren banda d'escà, sobretot, doncs, vents, teclats, guitarres, baixos, bateria... Tu com ho veus tot això? A mi m'encanta la música en directe i m'agrada molt veure músics tocant. O sigui, és la meva preferida, però també és veritat que puc gaudir molt un concert d'una persona que està només cantant en bases o que està cantant i ballant. Crec que són coses diferents i crec que sí que estic d'acord amb que sembla que tendeix cap aquí, no?, la indústria musical, però també és normal perquè és tot tan precari que al final portar músics és més car, no?, que anar tu sol amb les bases pregravades i defensar-te el show tu sol. Així que ho entenc, em fa pena i gaudeixo molt més sempre un concert veient tothom a la banda tocant. Sí, sí. I això no deixa que hi ha gent que amb loops i amb històries fan coses, fan virgueries i està superbé, no? Però sí que és veritat que els que estem acostumats a anar a veure concerts amb bandes senceres, veure dues persones cantar sobre bases, si més no, se'ns fa estrany, no? I és una reflexió que... Sí, que... també depèn del show que portin. Si són simplement dos saltimbanquis, doncs a mi se'm fa una mica més pesat, però bueno, hi ha maneres de fer-ho interessant, amb ballarins que també tenen el seu rotllo, saps? Que tampoc és fàcil defensar tot un bolo coreografiat. Així que, no sé, hi ha coses molt interessants que, tot i que a priori no porten músics a l'escenari, que també estan bé. Bueno, hi ha coses positives i negatives, podríem dir-ho. Sí. I ara ve la teva pregunta, que et toca fer-la, i només et puc dir que sí que farem un especial de rock i ho farem amb bandes molt veteranes el següent mes. Vale.
que anirà per aquí. Vale. A mi m'ha agradat molt la pregunta que m'has fet del volantazo i me la vaig a copiar. Si et sembla bé, em dones permís. Okay. Així que la pregunta seria quin volantazo farien ara mateix a la seva vida. O molt si bé. No en farien cap, que també pot ser. Molt bé, perfecte. Doncs agrair-te el pas per aquí, per Semifusa TV. Ha estat superbé guai l'entrevista. I amb ganes, gràcies perquè tants anys seguim-vos al blog, també està bé de tant en tant fer una entrevista i així. Tant. Virtual. I tant. I res, ja us deixo molta sort i gràcies per tot. Moltes gràcies. Ha sigut molt guai. Merci. Adéu. Adéu. Hola, gent. Hola, Catalunya. Soc David Casaponsa, pastor de vocació i, a més, sabater d'ofici. Us faig aquest vídeo per explicar-vos la meva vida musical. Quan jo era jove, el meu artista favorit era Gerard Quintana, Sopa de Cabra. I la cançó és Si et quedes a mi, que així és com em vaig enamorar de la meva dona, mare dels meus fills. Després van canviant la vida, els fills creixen, tens noves coneixences. Vaig conèixer en Jerry, vaig conèixer en Miqui Núñez i actualment la música que escoltem a casa, que ens agrada moltíssim, és del cantant Miqui Núñez, que la cançó és Dins del meu cap. Us la recomano i escolteu-la. Que vagi molt bé. Adéu, gent. Adéu, Catalunya. Com plou! Hola, Semifusaires. Avui a DJ Pipo recordem a Salzburg. Els Salzburg van iniciar la seva aventura l'any 1989. Grup maresmenc, format per en Paco Saula, veus. En Pep Romanguera, guitarres, baix, teclats i caixa de rimes. I en Paco García, a la guitarra. L'any 1992 van editar el seu primer treball, Cursa cap enlloc, on la composició dels temes va ser a càrrec de Paco García. En Pep Romanguera va dur a terme els arranjaments i la producció musical. La cançó Igor i Marc va ser el senzill que van extreure per la seva presentació a les emissores catalanes. També es van poder escoltar altres temes com El carrer de les Tàpies i Record d'un hivern. Dins dels repertoris que van editar a la dècada dels 90 s'hi van trobar cançons dels Salzburg, com ara Núvol Blanc, A Foteu i Canya 2, de la Pica 1992, o en el CD de les millors balades del rock català, amb el tema Igor Mac, i a Top Balades, amb el tema Record d'un hivern. Després d'un llarg silenci, per altres motius professionals dels seus components, van editar un segon treball, Breakfast in Somalia. El grup llavors el composaven en Paco Saula, en Pep Romanguera, en Paco García, en Xavi Dotres, en Paco García i en Pep Batlle. Els temes d'aquest CD van estar composats per en Paco García, excepte dels temes Fèlix i El Patriota, que són d'en Paco Saula. L'apartat de producció musical la van emportar a terme en Pep Romanguera i en Xavi Dotres. Dins d'aquest treball s'hi pot trobar la versió del famós tema Músic de John Mays, de la que Paco Saula en va fer la traducció català. Tant el Curs cap enlloc com el Briefers in Somalia van ser registrats a l'estudi El Magatzem de Sant Pol de Mar, produïts per en Joan Vila, que més n'és el tècnic de so. A les emissores de ràdio s'escoltaven les cançons del jugador On vas i Jane. Aquesta darrera cançó va formar part del CD Ballem en català, on diverses formacions d'orquestres de Catalunya van donar la seva pròpia versió de temes d'altres grups. En aquest cas, l'orquestra Metropol són els que la van escollir pel seu repertori de ball. També podeu trobar la versió original dins del repertori Èxit 2001. El diari Avui, l'any 2008, va oferir una antologia del pop i del rock de Catalunya des dels anys 60 fins a mig anys dels 90, fent un format de llibre CD en el volum anomenat 1992, l'any dels Jocs Olímpics, i trobem la cançó Igor i Mac, amb un petit comentari i la lletra. Salzburg està format per Paco Saula a la veu, en Pep Romanguera guitarres i Paco García guitarres, fundadors del grup, els que s'han afegit en Pau Maresma a baix, en Xavier Zamora a teclats i en Joan Carles Dolçat a la bateria. Salzburg, aquí DJ Pipo recorda, Semifusa TV. I res, si el que fem us agrada, ens podeu seguir per Facebook, Instagram, X
I després també ho podeu fer aquí al YouTube, on podeu deixar els comentaris aquí sota de propostes que voleu que fem. I també teniu la nostra llista a Spotify, on tenim agrupat tots els artistes que han anat passant per Semifusa TV per temporades. Ens veiem la setmana que ve. Apa-siau!